I això es podria trobar també a suport de Ciutadania. Hola, m'ha de dir el seu nom. Posa llum sobre una qüestió que sí que és veritat que ja era coneguda, ja s'havia publicat, però el que ha fet el senyor Arcos doncs, és una mica insistir més, si em permet, amb molta cura i amb molt d'afany, en aquesta contextualització d'aquest personatge que a l'Argentina doncs, va tenir una gran obra i que allà és reconegut. Hi ha un poble que té el seu nom, però que faltava, potser és aquesta l'aportació principal d'aquesta biografia, faltava aquesta contextualització, aquest posar llum sobre els seus primers anys de vida, tant d'ell com de la seva família, i a partir d'aquí doncs, com l'aventura d'aquest senyor continua fins a uns límits insospitats, no? Perquè és increïble la feina que aquest senyor va fer. En primer lugar, más que investigación, ha sido reunir información, incluida una gran colaboración de la Municipalidad de Vialema-C, que acá en el libro se incluye una salutación del alcalde, el señor Oliva, a quien le agradecemos desde aquí y le enviamos un saludo. La visita que hice yo a Vialema-C en Córdoba fue el gran inicio de este libro, ¿no? Y yo quiero dejar claro para el público que nos puede ver que esto significa poner en valor la trayectoria y sobre todo dejar claro su condición de catalán, que él siempre lo dejó remarcado, pero también lo que significa esta herencia histórica de los catalanes en Argentina, y también lo que significa para Argentona como aumento de su patrimonio histórico.